La llar d'infants Solivent de l'Hospitalet de l'Infant estrenarà un nou menjador el proper curs. Les obres d'ampliació del centre es troben en la fase final i ja està construït l'edifici adossat a l'existent que permetrà reemplaçar els mòduls prefabricats on es presta actualment el servei de menjador. L'edifici s'inserta a l'edifici existent a través d'un aula que quedarà com un aula d'ús polivalent. Tenim en primer terme un menjador per una acollida aproximadament de 80 nens, amb una cuina oberta i després zona de dormitori per nadons i zona de dormitori per la resta de nens. Hem fet un doble circuit per facilitar el funcionament del personal que ha de treballar i acollir els nens, de manera que això tingui diversitat d'ús per les dues bandes de la façana. Així, l'objectiu que busca la nova construcció és maximitzar el benestar de la canalla. Fonamentalment, el que hem tractat és de buscar superfícies molt càlides, que es diu normalment, utilitzar fustes tractades a l'aigua, grans finestrals de fusta, la fusta i el linòleum són els elements principals, en un entorn que busca molta relació amb l'exterior, i sobretot amb els fons visuals de les muntanyes. No? I sobretot s'ha tractat de donar la màxima qualitat en els elements constructius. L'ampliació està pensada pel nen. T'has d'ajupir per entendre la proporció de l'espai i perquè el nen estigui en les millors condicions. Aquesta ha sigut la premissa fonamental del projecte. Des del consistori es valora molt positivament el resultat d'aquestes obres d'ampliació. El projecte és una millora qualitativa substancial, doncs, perquè entenem doncs, que durant molts anys s'ha prestat el servei, però s'ha prestat en uns barracons que diuen que compleixen tots els requisits i estan molt bé, però enteníem doncs, que era una mancança que el nostre municipi doncs, havia de sufragar i fer una aportació més a tot aquest segment de la societat i que s'ho mereixen i que sobretot diguem-ne, també doncs, el que contribueix és a manifestar aquesta preocupació, aquesta sensibilitat que hem de tenir envers els nadons i tots els nens que van a la llar d'infants. I malgrat que les obres s'han anat retardant, doncs la veritat és que el projecte ens agrada molt, s'està executant bé, en retard però bé, i que ens plau molt que els nostres crios puguin disfrutar-ho durant molts anys. Les obres van ser adjudicades a l'empresa Edifisa Enter SL per un import de gairebé 363.000 euros. Per finançar-les, l'Ajuntament comptarà amb una subvenció de més de 100.000 euros de la Diputació de Tarragona en el marc del Pla d'Acció Municipal 2019 i amb una aportació econòmica del Ministeri per a la Transició Ecològica de més de 190.000 euros en concepte de projectes de desenvolupament local cofinançables assignats als municipis de l'entorn de les instal·lacions nuclears amb càrrec al Fondo per a la Financiació de les Activitats del Plan General de Residus Radioactius. Yo pensaba que venía en carne.